Gràcies, Quim Barnola. L'altre cas al qual fèiem referència ens porta fins a Lleida. Allà hi han detingut una parella per abandonar presumptament la seva filla de 2 anys mentre ells anaven de festa. L'altre fill de la parella, de només 12 anys, va ser qui va alertar els Mossos. En aquest portal del barri de Balàfia de Lleida van trobar la nena de 2 anys en un cotxet abandonada pels seus pares per anar de copes. Van ser les treballadores del supermercat del costal les que van avisar als Mossos d'Esquadra. Sí, estava dormint al carricotxe i va passar el gos i va començar a bugir. I se va despertar. Li van preguntar on està la mama, i senyalava cap allà dalt. I van trucar als Mossos i van vindre i ja van fer el que van tindre que fer. Mentre els Mossos investigaven qui eren els pares, van rebre una trucada del fill gran del matrimoni de 12 anys. El noi alertava que els seus pares havien tornat a casa al barri del Secà sense la seva germana i amb símptomes d'haver consumit alcohol. La mare diu que no recorda res i nega que haguessin begut. No sé lo que ha pasado. Yo tomo unas pastillas antidepresivas y los médicos que me la han dado y no sabía ni lo que hacía. Y ahora me dicen que yo soy mala madre. Se ve que se fue la nena rápido porque es muy rápida ella. Y los dos nos subimos pensando que se había subido para casa y cuando bajemos ya no la encontremos. Els Mossos van detenir els pares que han quedat en llibertat amb càrrecs i la Generalitat ha assumit la tutela de la nena que ha ingressat en un centre de menors.